Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha aconseguit recuperar els primers habitatges afectats per expedients sancionadors als bancs. La primera entitat bancària multada ha cedit finalment la gestió dels tres habitatges a l'Ajuntament per tal que els pugui destinar al seu ús social. A més a més, ha hagut de fer efectiu el pagament de les tres sancions imposades. L'alcalde Jordi Ballar celebra l'efecte dissuasiu de la mesura que va iniciar Terrassa en solitari i de forma pionera. Ampliem detalls d'aquí a uns moments. Abans, però, coneguem la resta del més destacat d'aquest divendres. Ho fem en el següent sumari. L'equip de govern aprova les ordenances fiscals per al 2015 amb el suport de Convergència. El govern ha acceptat 3 de les 6 esmenes de la coalició nacionalista. En canvi, ha refusat les 47 del PP. El Centre Cultural acull fins al 5 de desembre l'exposició Calzina Tu i jo som germans. La mostra, amb prop de 90 obres, recull il·lustracions i pintures plenes de fantasia i originalitat. El Terrassa afronta aquest diumenge el segon partit consecutiu a casa, rebent el Figueres. L'objectiu és sumar la sisena victòria consecutiva i fer-se amb una de les places de Play of the Saints. Dèiem, el primer banc multat per tenir habitatges desocupats ha cedit a l'Ajuntament la gestió de tres pisos buits. A més, l'entitat financera ha fet efectiu el pagament de les tres sancions imposades. L'alcalde Jordi Ballar celebra l'efecte dissuasiu de la mesura que va iniciar Terrassa en solitari i de forma pionera. L'Ajuntament de Terrassa ha aconseguit recuperar els primers habitatges afectats per expedients sancionadors als bancs per destinar-los a un ús social. La primera entitat bancària multada, a més de fer efectiu el pagament de les tres sancions imposades, ha cedit finalment la gestió dels tres habitatges a l'Ajuntament per tal que els pugui destinar al seu ús social. El consistori va iniciar aquesta mesura legal en solitari de forma pionera després d'anys de converses amb les entitats bancàries per arribar a un acord respecte al parc d'habitatges desocupats existent a la ciutat. A banda d'aquestes primeres multes imposades en el seu moment, se n'han imposat 41 més i també s'han imposat ja les dues primeres multes coercitives per un import de 6.000 euros cadascuna, corresponents al segon requeriment a entitats a les quals ja s'ha imposat la primera i no han ocupat encara l'habitatge. Per tant, entre primeres i segones multes coercitives s'han imposat un total de 46 multes. En paral·lel, el govern continua tramitant nous expedients en relació als habitatges buits de diverses entitats financeres a Terrassa. A més dels 726 que ja estaven en curs, ja se n'estan tramitant 256 més. D'aquests es preveu que uns 50 entren en fase d'incoació abans de finals d'any, el pas previ a la imposició de multes coercitives. Aquesta mesura també està obtenint resultats molt positius, ja que més de 200 expedients s'han pogut tancar perquè els bancs afectats els han ocupat finalment en famílies o bé els han cedit per a ús de lloguer assequible. En concret, 97 habitatges els han cedit al Fondo Social de la Vivienda, un a l'Agència Catalana de l'Habitatge i quatre a l'Ajuntament. En total s'han cedit 102 habitatges. D'altra banda, també s'han anat aplicant les primeres taxes municipals que van entrar en vigor aquest 2014 per la tramitació de tots aquests expedients. En total, actualment hi ha 135 taxes aplicades. L'equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat les ordenances fiscals per al 2015 i ho ha fet amb el suport de Convergència i Unió. El govern ha acceptat tres de les sis esmenes presentades per la coalició nacionalista i això ha fet decantar el seu vot cap al sí. En canvi, no ha acceptat cap de les esmenes aportades pel Partit Popular. L'equip de govern ha aprovat el projecte d'ordenances fiscals per al 2015 amb el suport de Convergència i Unió, que hi ha votat favorablement. El Partit Popular s'hi ha oposat. En línies generals, l'any que ve es congelen tots els impostos excepte l'IBI, que puja un 0,2% per adaptar-se a la normativa vigent. Pel que fa a les taxes i preus públics, pugen de mitjana un 1% llevat d'aquelles relacionades amb temes socials. A més, es manté un ampli ventall de bonificacions de caràcter social, econòmic i ambiental, així com facilitats d'ajornament, fraccionament o ajuts en el pagament. Demanem un esforç a la ciutadania, però és un esforç petit per a un objectiu gran. Un esforç que ha de servir per garantir uns serveis públics cada vegada més necessaris per al conjunt de la població per pal·liar situacions de marginació o exclusió social per evitar que cap nen i nena es quedi sense accés a l'educació ni a una alimentació suficient per vetllar també pel dret a l'habitatge. Tenem que intentem buscar un equilibri entre dues necessitats. Per una banda, mantenir la pressió fiscal tradicionalment moderada de la nostra ciutat si més no, si la comparem amb altres municipis d'una mida similar. En un moment en què moltes famílies ho estan passant francament malament, aquest criteri de, entenem que aquest criteri de moderació fiscal ha de continuar. L'altra necessitat que entenem que s'ha d'equilibrar amb l'anterior és la sostenibilitat de la nostra cartera de serveis, que òbviament s'ha de mantenir, i en alguns casos concrets referits a dispositius socials, probablement fins i tot s'ha de reforçar. Convergència i Unió ja havia anunciat la bona sintonia amb la proposta del govern, tot i que havien avançat que el seu vot seria d'abstenció per considerar que encara hi havia recorregut per fer alguns canvis. En el debat d'ordenances s'ha vist que l'entesa era mútua. El govern ha acceptat tres de les sis esmenes presentades per la coalició nacionalista i això ha fet de cantar el seu vot cap al sí. En concret ha accedit a afegir una bonificació del 50% en la taxa de mercats municipals en aquells casos que contractin personal en atur a jornada completa i amb contractes anuals. També han assumit la petició de gratuïtat del cicle de formació instrumental de l'escola d'adults. Finalment han acceptat l'arrodoniment a la baixa de les tarifes de l'ordenança general reguladora dels preus públics de les activitats organitzades pel Servei de Promoció de la Gent Gran, així com el manteniment dels tipus, bonificacions i excepcions vigents el 2014. Diguem que nosaltres aquesta vegada votarem afirmativament, votarem afirmativament a la seva proposta d'ordenances, no només perquè han recollit en l'esprit i en la proposta totes les esmenes que havíem presentat nosaltres l'any anterior, de major sensibilització en les taxes, de congelació en els impostos, o d'aquestes noves bonificacions en creació d'ocupació, si sí, també com major sensibilitat en determinades qüestions. Per això els hi votarem a favor. No hem d'oblidar, però, que estem en un recorregut que és acumulatiu. Nosaltres per això teníem dubtes al votar afirmativament i el posicionament era l'abstenció. El Partit Popular ha presentat 47 esmenes a les ordenances i n'ha reclamat una congelació general. Consideren que la situació econòmica actual amb un IPC interanual negatiu ho permet. A més, els populars critiquen que aquest mandat s'ha caracteritzat per una càrrega tributària contínua. Defensen que els canvis proposats permetrien evitar més càrrega a la ciutadania, impulsar l'activitat econòmica i millorar la creació d'ocupació. És una qüestió de prioritats i de mesures i, evidentment, són perfectament assumibles les bonificacions i millores que, que presentem de cara a les ordenances de cara a l'any que ve. Insistim, pensem que és el moment, es donen les circumstàncies perquè congelin d'una manera definitiva, perquè duguin a terme aquest esforç que no s'ha dut fins ara i que nosaltres pensem que hauria estat possible eh, tots aquests anys. És cert que la situació actual des d'un punt de vista econòmic en ocasions eh, i en funció també de com es valori, doncs és difícil per l'Ajuntament, però no ha de ser una excusa. Amb tot el govern no ha acceptat cap de les seves esmenes. Argumenten que comportarien una dràstica reducció dels ingressos de l'Ajuntament, prop de 3 milions d'euros, i que l'Ajuntament no s'ho pot permetre perquè suposaria una reducció de la qualitat i la quantitat dels serveis que presta. Després de l'aprovació provisional de les ordenances fiscals per l'any 2015 en un ple extraordinari aquest dijous, ara se sotmetrà el projecte Exposició Pública durant 30 dies hàbils i es portarà al ple de desembre per la seva aprovació definitiva, de manera que entren en vigor l'1 de gener de l'any que ve les notícies relacionades també en el ple, hem parlat del ple extraordinari sobre ordenances, ara parlem del ple ordinari del mes d'octubre que ha tot just acabat avui. L'Ajuntament de Terrassa té previst de donar suport al procés participatiu del 9 de novembre, promourà campanyes d'informació i habilitarà un punt a les oficines de la Plaça d'Ido, però no hi haurà els mecanismes habituals d'una jornada electoral. L'Ajuntament donarà suport al procés participatiu del 9 de novembre, promourà campanyes d'informació i habilitarà un punt a les oficines de la plaça d'Idó. Amb tot, no establirà els mecanismes habituals d'una jornada electoral com l'atenció personalitzada als malalts, informar els casals d'avis o habilitar informadors als col·legis habituals, tal com proposava Convergència i Unió en una proposta de resolució. Si us plau, Ajuntament de Terrassa, amb la... seguint allò que vam aprovar fa un mes en aquest mateix ple, posem mesures compensatòries, que bàsicament són informació, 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 perquè quanta gent anirà al col·legi electoral habitual i se'l trobarà tancat. Nosaltres no donem l'esquena a la democràcia, no donem l'esquena a cap procés participatiu. participatiu, faltaria més. El que sí, estem davant d'un procés amb el qual estem esperant instruccions, estem esperant, diguem-ne, decrets, estem esperant allò que sempre ha d'esperar un ajuntament davant de, de, de quan ha d'exercir un esdeveniment participatiu, electoral. Si vostès pensen que amb, la que amb la supressió del decret per part del Tribunal Constitucional, del d'abans o del procés de participació, que pot acabar segurament de la mateixa manera, n'hi ha prou per liquidar un moviment, un moviment sobiranista, O ni para aturar la voluntad de la mayoría de la ciudadanía. Tienen un problema, ¿eh? tienen un grave problema de miopía. Si por un lado se atribuyen a sí mismos ser el adaliz de la democracia, de la transparencia y de no sé cuántas cosas más, lo cierto es que su principio de cabecera es la astucia y su finalidad engañar al Estado. La única conclusión es que este proceso o consulta es ilegítimo, ilegal. i profundament antidemocràtic. D'altra banda, el ple aprova amb un sí crític d'Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa iniciar els treballs de redacció d'un codi ètic que reculli els principis, regles i models de conducta pels càrrecs electes, treballadors i empreses municipals. Els ecosocialistes consideren que aquest codi hauria de sortir de l'àgora, el procés participatiu que repensa la ciutat. La resta de grups han estat d'acord en elaborar una normativa amb sentit de ciutat i que s'impulsarà des de la Junta de Portaveus. El Partit Popular ha presentat una denúncia contra les persones que van posar cintes grogues en el mobiliari urbà en una acció de l'Assemblea Nacional Catalana. El PP ha demanat per aquesta qüestió la dimissió de l'alcalde per no posar mitjans per frenar el que consideren una acció incívica. Jordi Ballart ha convidat els populars a presentar una moció de censura. En l'apartat de Precs i Preguntes, el Partit Popular ha presentat una denúncia contra les persones que van posar cintes grogues en alguns arbres i ha demanat la dimissió de l'alcalde per no aturar, segons ells, un acte incívic. Pels populars, l'acció de l'Assemblea Nacional Catalana d'empaparar de groc diversos elements de la ciutat com a mostra de suport a la consulta representa un segrés de l'espai públic al qual l'alcalde no va saber donar resposta. Vam demanar la seva dimissió. Petició que mantenim i que la reiterem aquí ho expressem, és una declaració, una petició política, pensem que en el ple, en el que és la màxima expressió de la democràcia local, corresponia també fer-ho. I ho fem per compromís i responsabilitat democràtica. Des de l'Ajuntament s'ha justificat que la situació es va tractar com qualsevol altra incidència. L'alcalde ha convidat els populars a presentar una moció de censura. I que no representa cap perill per les persones o béns i no havent-hi cap text amb calúmnies ni injúries, es tramitaven per un procediment normal per tal que es anessin retirant. Vam rebre la denúncia, la denúncia està en aquests moments a via pública. Jo penso que el moment que estem, sobretot el que requereix, és un alcalde amb seny, és un alcalde que no busqui en cap cas la confrontació i que sempre intenti resoldre els conflictes, els problemes, per la via del diàleg i per la via de l'entesa. I això és el que intento fer cada dia en l'exercici de la meva funció pública. Jo, en tot cas, també el convido, si no li agrada a aquest alcalde, en el proper ple, o com vostè ho consideri, presenti una moció de censura, presenti una alternativa, la votem, la discutim, i si té majoria, doncs potser vostè podrà accedir a l'alcaldia de, de la ciutat. D'altra banda, l'equip de govern també ha rebutjat del Partit Popular implantar a Terrassa el servei del botó vermell, una aplicació de mòbil per a comerciants per millorar la seguretat. En situació de perill, el servei permet reclamar la presència policial de forma discreta. L'equip de govern ha justificat que l'aplicació no és del tot eficaç i que en tot cas no s'ajusta als sistemes de seguretat locals. Moció en contra els pressupostos generals de l'Estat al ple amb el vistiplau de totes les formacions polítiques tret del Partit Popular. La moció demana millorar les inversions a Catalunya i que aquestes arribin al 20% per igualar-se a l'aportació de la comunitat al producte interior brut de l'Estat. Convergència i Unió ha aconseguit el suport del ple, a excepció del Partit Popular, per aprovar una moció en contra dels pressupostos generals de l'Estat. Els nacionalistes diuen que els comptes són centralistes i antisocials, unes idees que han compartit la resta de grups. Si ens fixem a més a més en Terrassa, en el dèficit fiscal i en Terrassa, ho diem en l'exposició de motius de la proposta, la ciutat presenta de l'ordre del 3% de la població de Catalunya i, per tant, una distribució proporcional del dèficit fiscal català a la nostra ciutat implica una hemorràgia fiscal d'entre 1.157 i 2.546 euros per cada terrassenc i Terrasenca. Són uns pressupostos que no són bons per la nostra ciutat, però tampoc són bons per Catalunya. I ara entraria una mica, ja ho dic perquè, en la línia del senyor Pérez, però jo penso que també són uns pressupostos injustos i que consoliden la desigualtat. Són uns pressupostos cada vegada més obsessiva i, eh, i enfermitjament catalans. Eh? I sembla doncs, que això es vulgui posar cada vegada més benzina a la convivència i instru instrumentalitzar eh, un ambient, l'ambient social que hi ha a Catalunya. I entenem des del Partit Popular que no es poden fer els pressupostos únicament en funció de la població allà on s'inverteix o bé de l'aportació que fan al PIB. Jo li pregunto a la senyora Vigués, no em podrà contestar perquè els pressupostos de la Generalitat no estan fets, rebre una elecció en matèria pressupostària d'un partit que està al govern de la Generalitat que per segon any consecutiu de moment va tard. La moció insta el govern a millorar les inversions a Catalunya i que com a mínim arribin al 20% per igualar-se a l'aportació de la comunitat al producte interior brut de l'Estat. D'altra banda, l'Ajuntament incorporarà els mecanismes necessaris per donar resposta en els punts on es detectin errors o deficiències en el servei de recollida d'escombraries. Convergència i Unió ha arrencat aquests acords que s'han aprovat per unanimitat, presentant una moció que també preveu una millor informació ciutadana per evitar actes d'incivisme per desconeixement. I més notícies relacionades amb el ple ordinari. L'Associació de Veïns de Montserrat va alertar de les desigualtats socials al barri en una intervenció al ple ara fa més de quatre anys. I ara aquest dijous ha tornat de nou en l'apartat de participació per denunciar els efectes de la crisi sobre moltes famílies del barri. L'Associació de Veïns del barri de Montserrat ha intervingut en l'apartat de participació en el ple d'octubre per denunciar els efectes de la crisi sobre moltes famílies del barri. El president de l'entitat veïnal ha criticat les entitats bancàries pels desnonaments i ha reclamat una urgent reindustrialització de la ciutat per donar feina als milers d'aturats. També s'ha queixat de l'augment de la corrupció i ha animat els partits a reinventar-se. Nos han robado los banqueros, nos han robado las multinacionales, Y ahora nos están robando cuatro piratas del Tres al Mocho que están en los gobiernos. Y entonces yo lo único que les pido a ustedes es que hagan una reflexión, una reflexión en profundidad, porque el próximo tsunami, por seguro, que barrerá a más de un partido, de, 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 no solamente de Tarrasa sino de Cataluña y de España. La regidora d'habitatge ha recordat les polítiques de suport a les famílies i que l'Ajuntament de Terrassa és dels pocs que sanciona els bancs que tenen pisos buits. Tot i això, ha dit que cal millorar la democràcia. Hem de fer una reforma constitucional per fer un pas gegant cap a una democràcia de qualitat. L'estafa immobiliària ha estat un gran xoc i de cop han sortit a la llum totes les deficiències del sistema institucional, dels partits polítics també, del sistema electoral també, de la falta de vigilància interna i externa, tant en el procés com en les decisions polítiques. Hem de donar pas a la democràcia, més participativa. L'Associació de Veïns de Montserrat ja va alertar de les desigualtats socials al barri en una altra intervenció ara fa més de quatre anys. La doble sessió plenària d'aquest dijous a l'Ajuntament ha comptat amb una cara nova. El primer punt de l'ordre del dia del ple extraordinari d'ordenances ha estat la presa de possessió de la nova regidora del grup municipal de Convergència i Unió, Gràcia Escàvia. Entra després que el ple de setembre Josep Rull renunciés a la seva acta de regidor de l'Ajuntament de Terrassa. Nascuda a la nostra ciutat el 1967, Gràcia Escàvia és diplomada en treball social. Pel que fa a la seva trajectòria política, és membre de l'executiu local de Convergència Democràtica de Catalunya a Terrassa, membre del Consell Municipal de Benestar Social i també membre del Secretariat Nacional de Política Social i Família. El nombre de naixements a la comarca baixa a prop d'un 8%. Són dades de l'IDESCAT, dades estadístiques. El 2013 van néixer 800 nadons menys al Vallès Occidental. Els noms més sovint, els noms més posats, són Marc, en nens, i Martina, en nenes. Al Vallès Occidental, el nombre de naixements s'ha reduït un 7,9% el 2013 respecte a l'any anterior. S'ha passat dels 10.175 natalicis del 2012 als 9.375 de 2013. La diferència és de 800 nadons menys. Són dades facilitades per l'Institut d'Estadística de Catalunya sobre el moviment natural de la població el 2013. Segons l'IDESCAT, és el cinquè any consecutiu en què disminueix el nombre de naixements a Catalunya i se situa per sota de la xifra del Vallès, amb un 7,3%. L'informe posa de manifest que la disminució del nombre mitjà de fills per dona és el factor que més està contribuint a la reducció del nombre de naixements. Un altre factor essencial és la pèrdua de població femenina en les edats fèrtils. A Terrassa, 2.393 dones han estat mares el 2013. Un 27% tenen nacionalitat estrangera. Aquesta xifra està lleugerament per sobre de la mitjana catalana, que és del 26,8%, i que suposa una reducció del 10% respecte al 2012. Al conjunt del Vallès Occidental, el percentatge de mares estrangeres s'ha situat en el 20,4%. I pel que fa al nombre mitjà de fills per dona de Catalunya, està entre els més baixos de la Unió Europea, i és de 1,33 fills per dona, 6 centèsimes per sota de l'any l'any anterior. La reducció de la fecunditat ve acompanyada d'un augment de l'edat mitjana de les dones en néixer els fills, 31,6 anys. En general, els noms més freqüents posats als nadons són curts i molts d'ells tenen la mateixa sonoritat en català i castellà. A la regió metropolitana, el nom més posat als nens el 2013 ha estat Marc, seguit de Pol i Àlex. Per les nenes, el primer és Martina, seguit de Lucía i Laia. I us parlem d'un altre nom, Modest Santo, de Lloret de Mar. Ha resultat el guanyador del concurs de disseny industrial en fusta Jordi Amat. El jurat va valorar, entre d'altres aspectes, que els projectes presentats fossin inèdits i que no estiguessin en producció. El guanyador s'endú un premi de 900 euros. La seu de la patronal Secot ha acollit aquest dijous l'acte de lliurament de premis als projectes guanyadors de la primera edició del concurs de disseny industrial en fusta Jordi Amat. Al concurs s'havien presentat un total de 30 projectes. El jurat estava conformat per membres de la Junta del Gremi de la Fusta, patrocinadors i de col·legis professionals. El guanyador ha estat Modest Santo Camacho, de Lloret de Mar, que s'endú un premi de 900 euros i un programa de disseny cortesia de l'empresa Teo Wind Disseño. El segon premi ha anat a parar a Ariadna Soto Avellan, de Barcelona, amb 600 euros. I el tercer, per Nicole Vindel Barrera i Ariadna Soto, amb 300 euros. El jurat va valorar que els projectes presentats fossin inèdits i que no estiguessin en producció. També va valorar que el disseny fos factible en termes tècnics i en projecció comercial, assolint de manera exitosa diversos objectius. D'entre aquests figurava que el disseny havia de ser estètic i funcional i com a requisit imprescindible que havien d'utilitzar com a matèria primera principal la fusta, podent combinar amb altres materials. Més notícies, concentracions en suport als quatre encausats per participar al multireferèndum del passat 25 de maig. 97 entitats i col·lectius han signat un manifest demanant que s'aturin els procediments judicials contra tres veïns de Terrassa i un d'Ullestrell. A Barcelona i Lleida s'han arxivat els casos. A divendres, avui, els rebrà la Fiscalia i intentaran arribar a un acord. Quatre persones seran jutjades a Terrassa per participar al multireferèndum del passat 25 de maig, on coincidint amb les eleccions europees es demanava el parer de la ciutadania sobre transgènics, deute públic, sobirania energètica i la llei d'iniciatives legislatives populars. 97 entitats i col·lectius han signat un manifest demanant la retirada de les denúncies presentades pels Mossos d'Esquadra i que els jutges arxivin els casos. El proper dilluns, dia 3 de novembre, hi ha un judici contra una persona d'Ullestrell i l'1 de desembre hi haurà un judici contra tres persones de Terrassa que van participar en aquestes taules recollint l'opinió de la gent amb unes urnes. Hi ha convocades concentracions de suport a la porta dels jutjats els dies dels judicis. El que estem intentant ara una miqueta doncs és que la gent ens recolzi i així poder tenir una opinió i una pressió pública de cara al jutjat i sobretot lligat amb la consulta del 9 de novembre. I per això és molt important que tothom acudeixi davant del jutjat a les 12 el dilluns al matí. L'advocada defensora d'aquestes quatre persones no entenc per què a Terrassa no s'han retirat les denúncies com ha passat amb mig miler més de casos a tot Catalunya gràcies a un acord de les quatre fiscalies provincials. Nosaltres hem demanat cita per parlar amb fiscalia aquí a Terrassa per veure què n'opinen ells d'aquesta qüestió i aquest matí via telefònica ens han confirmat que demà finalment parlarem amb fiscalia i veurem a veure com tiren, si tiren endavant les actuacions o no tiren endavant les actuacions. Les quatre persones encausades s'enfronten a una falta de desobediència a l'autoritat penada amb una multa de dos mesos màxim amb una quota diària segons els ingressos de cadascú. Si no abonen la sanció, per cada dues quotes impagades passarien un dia a la presó. L'alcalde de Terrassa, Jordi Vallarta, ha rebut aquest divendres al migdia una delegació de la Junta Directiva del Club de la Gent Gran de Campalet. La delegació estava encapçalada per la presidenta de l'entitat, Magda Aguilar. La reunió s'ha fet al despatx d'alcaldia de l'Ajuntament i en ella també ha estat present la regidora de Promoció de la Gent Gran, Josefina Soler. La trobada, entre d'altres coses, ha servit com a presentació oficial de la nova junta del Club de la Gent Gran a l'alcalde de Terrassa. I el Centre Cultural reivindica l'obra pictòrica de Ramon Calzina. La Fundació Ramon Calzina hi exposa fins al dia 5 de novembre amb entrada lliure a prop de 90 pintures i il·lustracions del reconegut artista barceloní. La Fundació Ramon Calzina és propietària de la majoria de peces exposades. Una cosa que és un catàleg, un catàleg... La pintura de Ramon Calzina és literatura en si mateixa i no necessita de la literatura per explicar-se ha estat l'afirmació més repetida en la inauguració de l'exposició Calzina, tu i jo som germans, que des d'aquest dijous i fins al 5 de desembre omple les sales 3 i 4 del Centre Cultural de Terrassa. La mostra, que aplega prop de 90 obres de l'artista barceloní, recull il·lustracions i pintures plenes d'aquella fantasia i originalitat que van fascinar molts dels escriptors catalans que li van ser contemporanis i que hi van veure un reflex del seu ofici en les arts plàstiques. Gran part dels quadres s'acompanyen de textos literaris que reforcen el doble sentit de l'exposició, reivindicar l'obra artística de Ramon Calzina i explicar la seva relació amb escriptors com Tisner, Caldés, Espriu, Triadú, Sarsenedes o Espinàs, entre altres. Ell mirava per sota la superfície de la realitat i veia, diguéssim, sentiments, veia l'ànima humana, vull dir que a vegades doncs, per dintre és diferent per fora, i això ho plasmava doncs, amb l'art, amb la plàstica. Això va fer doncs, que molts escritors i poetes doncs, es sentessin atrets per aquesta imaginació i aquestes coses així tan estranyes i tan eh, especials i s'hi doncs, eh, van acostar, van escriure, molts van tenir amistat amb ell. La Fundació Ramon Calzina és propietària de la majoria de peces exposades, tot i que n'hi ha de cedides per particulars i pel Museu Nacional d'Art de Catalunya. L'entitat va apostar pel micromecenatge per finançar part dels costos de l'exposició una mesura que va superar els 4.000 euros que necessitava obtenir. L'exposició Calzina, tu i jo som germans, es pot visitar amb entrada lliure de dilluns a dissabte de 4 de la tarda a 9 del vespre al Centre Cultural de Terrassa. El Terrassa Futbol Club intentarà aquesta jornada posar-se entre els quatre primers de la classificació serà si guanya el Figueres. Seria la sisena victòria consecutiva de l'equip a Garenc, en una setmana tèrbola marcada per qüestions extraesportives i amb els dubtes dels jugadors que no havien cobrat la nòmina al 100%. No ha estat una setmana fàcil per la plantilla del Terrassa per tots els temes extraesportius que envolten el club. Aquest dijous, jugadors i cos tècnic han cobrat l'altra meitat de la nòmina pagada pel futbol base Terrassa tot i que els seus dirigents avisen que potser no es repetirà el més vinent. Això provoca inquietud dins el vestuari i alguns jugadors ja han rebut ofertes d'altres equips. A l'espera del que pugui succeir les properes setmanes, el conjunt de David Pirri afronta aquest diumenge el segon partit consecutiu a casa, rep a partir de les 5 de la tarda la Unió Esportiva Figueres. L'objectiu és sumar la sisena victòria consecutiva i fer-se amb una de les places de play-off d'ascens. Bueno, es una oportunidad para, para seguir ganando y si es posible que gana y encima escalas posiciones pues muchísimo mejor pero nosotros hasta la altura no podemos mirar clasificaciones sino mirar nuestro trabajo e ir haciendo las cosas bien y, y ya habrá tiempo de mirar clasificaciones ya más allá después de navidad o figueras es un histórico de la categoría al seu inicio de campeonato no está gens bo. i això va propiciar un canvi a la banqueta. Fa dues setmanes que Eduardo Vilchez va ocupar el càrrec de Francesc Cargol i el tècnic sabadellenc ha sumat un empat al camp del Martinenc ...y en la tercera jornada va a superar el Vila 3 a a Vilatenim... ...una victoria que ha del a los sortir dels de los de descensos. Y con el cambio de entrenador de 6 puntos ha sacado 4... ...por lo tanto ha cambiado esa dinámica... ...son números muy, muy positivos... ...hay que tener atención y muchísima concentración... ...ante, ante ese equipo, no, no viene la perita en dulce... ...ni, ni muchísimo menos de la, de la categoría. Es un rival con nombre, con plantilla, con presupuesto... ...es un rival duro, difícil, eh, está allá abajo pero... pero a ver dónde está, como digo yo, dónde la clasificación, a ver dónde está en febrero, en marzo, a ver dónde está ese equipo, que seguro va a estar arriba. Josep Casasalles és l'única baixa que té David Pirri per rebre el Figueres. El partit serà dirigit per Héctor Robas Bondia i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Aquest cap de setmana s'atura la competició de la Lliga a la divisió d'honor masculina i femenina Herba. De fet, només hi haurà un partit, el que jugarà aquest diumenge a Can Sales, l'Atlètic i el Club de Campo. Aquest partit corresponent a la tercera jornada es va haver de suspendre per la participació dels de Roger Pallarols a la ronda 1 de l'Euro Hockey League. Després de l'empat contra el Polo, el passat diumenge, els agrencs busquen la tercera victòria de la competició que els permetria empatar la classificació amb Club Agara i Club de Campo, dos dels rivals pel títol de Lliga. Això sí, els madrilenys han guanyat els quatre partits disputats fins ara i amb golejades molt destacades. El tècnic de l'Atlètic parla del potencial del seu proper rival. Han fitxat eh, tres argentins, tots de nivell top, un, un, dels millors tiradors de penals que hi ha a l'actualitat, un, un delanter, dos delanters argentins que són dos cracs, o sigui que està clar que és un equip que, que no, no, el club de campo no inverteix per, perquè sí, inverteix per guanyar la Lliga fa anys que ho busquen, o sigui que és evident que és un equipàs. Eh, però vaja, aquí com, com ja han vist el Polo i tots els equips que venen aquí es troben amb un equip molt, molt lluitador i que va a l'atac, si jugui contra qui jugui. La Lliga s'atura per la disputa del Campionat d'Espanya de seleccions autonòmiques sub-18. Catalunya ha debutat en victòria en aquesta competició que ha arrencat aquest dijous a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat. L'equip femení que dirigeix la Garenc, Arsène i ha derrotat 4-0 Cantàbria. Més còmode ha estat el triomf de la selecció masculina entrenada pel també terrassenc Oriol Torres, que ha golejat la comunitat valenciana per 7-0. Diumenge a les 11 del matí i a la 1 de la tarda tindran lloc les finals en categoria femenina i masculina, respectivament. Catalunya opta al podi en totes dues categories. Recordem que la selecció catalana masculina és l'actual campiona, mentre que la femenina es va proclamar subcampiona l'any passat. He començat a comptar. El tema de, de, de revalidar el títol, bueno, sabem que, evidentment, hem de, de revalidar-lo, i així és, juguem a casa, i això és un plus però bueno, com vaig comentar ahir en les declaracions que vaig fer, no, no ho tenim com una, com una pressió afegida, sinó simplement un plus més per, per seguir treballant i, i voler aconseguir aquest títol. Acabem els esports amb el atletisme. Jaume Leiva tornarà a competir al gener. Després de 17 mesos lesionat, l'atleta Garenc prendrà la sortida en una de les curses de la Marató Costa Daurada. Ha estat un procés llarg, però diu que està preparat per tornar a l'èlit d'aquest esport. No dan miedo, chicos, no pasa nada. Han estat 17 mesos de travessia pel desert, però Jaume Leiva està posant el punt final al seu calvari. Després d'unes molèsties al maluc, que el van portar al quiròfan, i d'una altra lesió que va comportar la fractura de dos dits del peu esquerre i l'afectació també del genoll, l'Aldeta Garenc podria tornar a competir al gener. Dissabte va organitzar al parc de Vallparadís una sessió d'entrenament amb socis del seu club i també amb la participació d'altres aficionats al running més popular i aquest dimecres ja ha començat a córrer, tot i que a ritmes baixos per un corredor que ha tastat l'elit i que fa dos anys es va proclamar campió d'Espanya de mitja marató. La IBA ja veu la llum al final del túnel. No pensava que passar 17 mesos lesionat es faria, es faria tan llarg. Són, són molts dies, són més de 500 dies sense poder competir i entrenar diàriament però ara ja estem a la part final de la recuperació i ha sigut un procés, sobretot mentalment, molt dur. Hi ha moments que sí que estava molt enfonsat. La part més positiva és que ja ho he superat, que mentalment ara vinc amb més forces que mai. El Terrassent comença de zero, però és tremendament competitiu i es marca objectius molt ambiciosos. Sí que és veritat que sóc realista, sé les relacions que he tingut i sí que penses que potser no arribo a l'estat que, que ha arribat abans. Sou molt competitiu i m'agrada molt aquest esport i si estic recuperant i si estic anant els centres que estic anant és per, per competir una altra vegada en alt nivell. Però ja ho veuré, ara és el dia a dia i intentar tornar a córrer una marató al 2015 o principis del 2016 per anar a Rio Janeiro. Aquest és l'objectiu més gran. A la Marató de Berlín, al setembre del 2015, o en alguna que hi hagi a la primavera del 2016, l'Eiva buscarà la mínima per a Rio. De moment, però, el seu retorn a la competició serà el proper 18 de gener a la Marató Costa Daurada. Tot i això, no descarta fer-ho abans per acomiadar amb bones sensacions aquest 2014. Sí que és veritat que una de les proves que a mi més m'agrada fer és la Sant Silvestre, i si pogués córrer els 10 quilòmetres faria Sant Silvestre Barcelonesa, Sant Cugat. Doncs pues acabar aquest any 2014, que ha sigut bastant fatídic a nivell esportiu per mi, acabar-lo corrent seria una molt bona senyal. La IVA només té paraules d'agraïment a totes aquelles persones que l'han recolzat i que han fet que la seva recuperació no hagi estat tan feixuga. Ha sigut acollonant. No? A vegades diuen que hi ha gent que només te les trobes quan guanyes. Pues jo m'he trobat molta més gent ara que he estat lesionat que no pas quan vaig quedar de campió d'Espanya. I sobretot els sponsors del meu club m'han seguit recolzant. He estat una més d'una temporada sense competir i tinc els mateixos sponsors ara que fa dos anys. Això diu molt d'aquestes marques, que més que marques són les persones que hi ha darrere i són les forces que et donen per, per una bona recuperació. Ja amb Jaume Leiva arribem ja al final d'aquest informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat, com sempre, a Canal Terrassa Vallès, també a la Ràdio Municipal de Terrassa i, com no, per internet, a les xarxes socials i també al portal TerrassaDigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de divendres, una bona dia de tots sants, i tornem amb l'actualitat aquí a Canal Terrassa. Bon cap de setmana.